Bon dia. Va, que encara ens queda un rato. Espero que hagueu pres molta cafeïna. Som-hi? A veure si entra algú més, no. Doncs continuem amb la sessió. Pels que no em coneixeu, sóc l'Anna Ciutat, jo sóc la subdirectora de Supervisió i Avaluació de la Contractació, de la Direcció General de Contractació. La directora no m'ha pogut presentar, ja sabeu allò de la confiança, però bueno, és molt important que anem a l'hora perquè doncs, hi ha gent que està veient-ho per streaming i per tant doncs, no pots tenir la gent tancada en una sala sense... Per tant, començarem. A més, la idea és que pugueu fer preguntes al final. Si un cas ja intentarem de tornar a pujar tots els ponents i així doncs, ens podreu fer preguntes a tots. Jo us parlaré de la contractació estratègica i lligat a la contractació, però també amb el que no té a veure amb la contractació estratègica. Parlem de solvència, de criteris de valoració i un apunt molt petit, perquè no hi ha gaires modificacions en relació a la prohibició de contractar. Em sentiu bé des d'aquí o haig de posar-me més endavant? Soc baixeta? Vale. A veure, com ja ha dit la directora, realment el concepte de contractació estratègica és un dels aspectes o un dels canvis més rellevants de la nova llei de contractes. La llei agafa el testimoni de la directiva i incorpora la contractació estratègica en l'article 1. Penseu que la directiva parla també de contractació estratègica, em sembla que és a la segona o a la tercera consideració, per tant, això ja ens demostra la importància i el canvi, el veritable canvi de paradigma que comporta, que se'ns està presentant amb la contractació. Quan faig sessions concretes de contractació estratègica sempre dic allò de els temps han canviat, és a dir, allò que nosaltres consideràvem els que portem molts anys a la contractació amb que era allò d'oferta, oferta, oferta, ha canviat. Ha canviat radicalment perquè hem girat el sistema i com s'ha dit al principi en la presentació de la directora, ja no estem parlant d'un mitjà, sinó estem parlant d'una forma de fer política pública mitjançant la contractació. I això ho reflecteix clarament la llei. Teníem por en alguns moments que doncs, no arribés a aquests nivells, diguem-ne, d'implicació per part de la llei de contractes, però finalment i després de les diferents esmenes jo crec que ha quedat bastant clar i el primer exemple el tenim, com veieu, en l'article 1, on diu clarament que en tota contractació pública s'incorporaran de manera transversal i preceptiva criteris socials i ambientals com uns dels criteris bàsics de la contractació estratègica i també especialment que es facilitarà l'accés a la contractació pública de les petites i mitjanes empreses, així com de les empreses d'economia social. Afegim també un plus que és el tema de les empreses d'economia social que també farem, diguem-ne, un petit apunt. El que, tenint en compte que la llei parla de mesures de contractació estratègica en tot el seu camp de l'articulat i per tant, com doncs, ja ens tenia acostumada l'anterior llei i aquesta també doncs, no té ordre ni concert, el que he intentat és classificar una mica les diferents formes o les diferents tipologies o les diferents mesures en les quals es parla o parlem de contractació estratègica, que serien bàsicament en relació als contractes reservats, la nova regulació en relació als contractes reservats, tota la part relativa al foment de les petites i mitjanes empreses, repartides ja ho veurem en diferents conceptes i en diferents apartats de la llei, el que anomenaríem en sentit ampli mesures de responsabilitat social, que serien les mesures ambientals, les de caire social i les de caire laboral, i finalment, com ja hem dit, les relatives a la innovació, que com s'ha dit al principi, la innovació també és contractació estratègica. El camp d'ampliació és molt més gran, ja no estem parlant de clàusules socials com havíem parlat al principi, sinó que estem ampliant
el concepte com a política pública per fer mitjançant la contractació. T'interessa esquemàtica, jo controlo el temps, intento, i si no, el Josep Maria, que no sé on és, que em vagi fent senyals, si us plau. Comencem pels contractes reservats. Sembla que no hi hagi gaire novetat, però poder afecta més a les empreses que a nosaltres i poder afecta més sobretot a tot l'àmbit de la normativa de cooperatives i d'economia social, perquè el que fa la llei és que substitueix o crea una nova figura o modifica l'antiga figura dels centres especials de treball i la reconverteix en els anomenats centres especials de treball d'iniciativa social. La disposició final 14 modifica la normativa en relació als centres especials de treball i els anomena centres especials de treball d'iniciativa social que s'exigeix que tinguin o estiguin promoguts o estiguin participats en més d'un 50% per entitats que no tinguin ànim de lucre o que tinguin reconegut el seu caràcter social. I si tenen forma mercantil, a més, tenen l'obligació de reinvertir tots els seus beneficis en la reinserció de persones amb discapacitat. Crec que és clar el motiu pel qual estem aquí i pel motiu pel qual s'ha fet aquesta modificació. Tots sabem que quan et miraves les llistes de contractes reservats et trobaves empreses que, les llistes, perdó, de centres especials de treball, et trobaves amb empreses que teníem seriosos dubtes que realment tinguessin aquesta qualificació, però com que formalment la tenien o com que penjaven de grans empreses que creaven les seves els seus petits centres especials de treball, continuaven la forma mercantil i començaven a ocupar mercat. Aquesta havia estat una queixa reiterada durant molt temps de totes les entitats del tercer sector i dels centres especials de treball, que realment només eren centres especials de treball i tenien aquesta finalitat. Per aquest motiu, la llei... Ara se m'ha apagat això, perdoneu. Per aquest motiu, crec que la llei fa aquest esforç de tancar la tipologia d'entitats a les quals se'ls pot reservar contractació. Per tant, els contractes reservats a partir d'ara tindran un llistat més tancat de la tipologia d'empreses que poden ser-ho. Això significa, per si hi ha algú aquí de la Direcció General, em sembla que es diu d'Economia Social i de Cooperatives, que haurem de refer la llista. Per tant, tingueu en compte que la llista que tenim penjada a la Direcció General sobre les entitats que hi han probablement canviarà o segur que canviarà perquè s'haurà de reconvertir d'acord amb la normativa. Una altra novetat a tenir en compte, que afecta només a l'Estat, però que us ho plantegem ja com un avís per navegants, l'Estat ja parla de que en el percentatge de pressupost reservat a centres especials de treball i empreses d'inserció de contractació ha de ser del 7% amb una fita del 10% d'aquí 3 anys. D'entrada això no afecta la resta d'administracions, però tingueu pràcticament per segur que això va de pujada. I que nosaltres també, en principi, doncs, la intenció serà anar adaptant-nos a aquest percentatge. Ara recordeu que estem justets a l'1%. Això ja sabeu, això ja sabeu que és pedagogia, els que esteu en els nostres comitès, ja sabeu que insistim molt en aquest tema. Anem pel segon apartat. Parlem ara de les mesures de foment de les petites i mitjanes empreses que estableix la nova llei. Hi ha tres àmbits, o ho he intentat dividir en tres àmbits en els quals realment hi ha una voluntat d'establir mesures de foment de les petites i mitjanes empreses. La primera seria en l'àmbit de la subcontractació, les modificacions que es fan en subcontractació. La segona seria en la incorporació dels lots, com ja hem comentat. I també com a tercer àmbit en el qual es poden detectar mesures en favor de les petites i mitjanes empreses seria en alguns apartats en relació a la solvència, en algunes modificacions en relació a la solvència.
Pel que fa a la subcontractació, el primer que cal dir és que la llei introdueix la doctrina del Tribunal Superior de Justícia de... Ai, perdó, del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, en què estaria jo pensando, que només permet limitar la subcontractació a la tipologia d'activitat i no al percentatge... Perdoneu. La tecnologia no és el meu i m'està gastant bromes. Vale. Perdoneu. La subcontractació a la tipologia d'activitat i no al percentatge. D'aquesta manera, desapareix aquell sistema pel qual, si nosaltres no dèiem res en el contracte, automàticament les empreses tenien una limitació del 60% de la subcontractació. Desapareix la possibilitat de limitar el percentatge de subcontractació. De fet, el que ens està dient la llei no és que puguem o no puguem limitar la subcontractació, sinó que només podem exigir que les empreses executin o el contractista executi directament una part del contracte en determinades activitats i en determinats contractes, que són els d'obra, els de serveis i els de subministrament d'instal·lació. Per tant, queden a banda els contractes de subministrament i els contractes de concessió. Què ens està dient la llei? Ens està dient que si no diem res, l'empresa pot subcontractar un 100%. I em direu, això què té a veure amb les pimes a favor? Bueno, poca cosa, ara us explicaré una mica què és el que té a favor. En fi. Consell, per tant, a partir de l'entrada en vigor de la llei, haurem de treballar més en aquest àmbit i valorar exactament si realment ens interessa o no ens interessa que aquell contracte tingui molta o poca subcontractació i, en qualsevol cas, concentrar-ho al nivell d'activitat que volem que es faci directament. Aquesta previsió s'acompanya, per això, per compensar, d'una regulació molt detallada del control que puguem tenir sobre la subcontractació. Els licitadors, podem obligar els licitadors en fase de licitació a que ens diguin amb qui subcontractaran, amb quines condicions subcontractaran, quines parts i les dades concretes de l'empresa, fins i tot que ens, amb declaració jurada, evidentment, després ja entrarem en la documentació a presentar, però que ens manifestin que les empreses per les que subcontractaran reuneixen les condicions per poder ser subcontractistes d'aquell contracte. Aquí és on jo crec que queda compensada aquesta d'entrada llibertat que sembla que tinguem en relació a la subcontractació, perquè sí que tenim un major control en relació a la fiabilitat dels subcontractes. Aquestes mesures de control crec que sí que afavoreixen a les PIME en el sentit de que tenen unes certes garanties de que no entraran o que el nivell d'entrar per part de les grans empreses d'entrar en un nivell gran de subhasta de subcontractes es reduirà perquè hauran d'explicar-ho amb una certa antelació i hauran d'adquirir uns determinats compromisos. El que sí que clarament beneficia les petites i mitjanes empreses són les garanties que a partir d'ara s'estableixen en relació als drets de cobrament dels subcontractistes. D'entrada, s'estableix la possibilitat de que les administracions, que l'òrgan de contractació pugui comprovar el pagament dels subcontractistes, en possibilitat que es converteix pràcticament en obligatòria, bueno, pràcticament no, que es converteix en obligatòria en aquells contractes d'obres i de serveis que tinguin un import superior a 5 milions d'euros i que el subcontractista concret executi més d'un 30% de la subcontractació. Per tant, nosaltres podem, tot i que la subcontractació no requereix una autorització prèvia, sí que com a administració, si veiem que s'està incomplint amb el subcontractista, podem exigir, fins i tot per via sancionadora, al contractista que compleixi amb les seves obligacions en relació al subcontractista. Els subcontractistes en cap cas poden renunciar als seus drets de cobrament i a la resta, diguem-ne, de drets que li dona la legislació. I finalment tenim l'estrella que ens l'han posat a la disposició addicional 51 perquè el susto fos una mica més, diguem-ne, amortit, no ens agafés allò un patatú, sobretot doncs, a tots els que es dediquen a la part més econòmica, perquè com ho farem? Els plecs poden preveure el pagament directe als subcontractistes. Previsió del plec. Si no preveu el plec, aquesta previsió no és possible. És a dir, en cap cas el contractista té acció directa contra l'administració, però sí que
Si ho considerem adient, es pot establir en els plecs que el contractista pugui cobrar directament de l'administració. Això, evidentment, requereix doncs, unes, que els corresponents ajustos en matèria d'ordres de pagament, etc. I, per descomptat, allò que paguem al subcontractista no li pagarem al contractista. Em sembla que és bastant obvi, però per si algú es despista, sobretot algun contractista. Per tant, aquestes són les mesures que clarament beneficien a les petites i mitjanes empreses pel que fa a la subcontractació. Anem pel tema lots, que sempre, que curiosament ha estat un tema controvertit des de que el BEM es va regular en el decret llei. És una novetat de la llei de contractes, però com ja hem dit, és una novetat que no és tal novetat pels que treballem a l'administració de la Generalitat, el fet pels que treballem a les administracions catalanes, doncs el decret llei ja establia l'obligació de justificar quan un contracte no es divideix en lots. Nosaltres érem en el decret llei, jo crec que era força agosarat, era una redacció molt curta, però es deia senzillament això, o fas lots o justifiques, bàsicament. Crec que en la meva opinió, la nova llei, diguem-ne que ho suavitza una mica. No sé qui els va ajudar a prendre aquestes decisions, però suavitza una mica el sistema de lots. Penseu que el sistema de lots era una petició constant fins ad nauseam, pràcticament, de les petites i mitjanes empreses en qualsevol trobada, reunió o foro que les trobéssim. Era una petició que ja hem dit que es va complir, que establia la directiva, per tant no tenia més misteri, i que a més la directiva estableix clarament que és una forma d'afavorir les petites i mitjanes empreses. Per tant, el que hem de tenir clar és que ja no fem lots perquè ens sigui més còmode. De fet, tots sabem que era molt còmode quan treballàvem a mà, perquè ens estalviàvem un plec, i ara que treballem amb màquina no és tan còmode. Però és igual, perquè no està pensat perquè nosaltres treballem amb més agilitat, sinó que està pensat perquè les petites i mitjanes empreses tinguin uns beneficis, unes possibilitats més altes d'incorporar-se a la contractació pública. Què diu la llei de contractes en aquest aspecte? D'entrada, la preveu sempre que la naturalesa o l'objecte del contracte ho permetin. Dius, home, ja anem malament, perquè ja comencem amb el primer concepte indeterminat, en venen més. Ho permet, home, hi ha obvietats, hi ha coses que és obvi que no es permeten, com si jo li demano a un catedràtic que em faci un estudi, perquè, esclar, diguem-ne, tampoc li donarà una part de l'estudi a un altre, però n'hi ha, o poder sí, poder no ha sigut el millor exemple, d'acord, no ha sigut el millor exemple. En qualsevol cas, hi ha contractes que és la naturalesa probablement ho dirà molt clarament, però és un concepte que ja d'entrada és difícil de saber si podem o no podem justificar que no hi hagi lots. I a més, és important perquè ho diu al principi. Per tant, el que ens està dient és que ja els lots no és un sistema ordinari per contractar, sinó que és un sistema quan sigui possible. La resta de motius que justifiquen la no divisió en lots també són d'àmplia interpretació. El primer, doncs, ja hem dit això. S'ha de dir que el motiu pel qual que es restringeixi injustificadament la competència té una limitació en el sentit de que aquesta restricció de la competència requereix un informe previ de l'autoritat de la competència. Per tant, no podem decidir-ho nosaltres lliurement, l'òrgan de contractació no pot decidir si es restringeix o no la competència, sinó que requereix aquest informe, la qual cosa ja ho fa una mica més complicat, ha d'existir en realitat, necessites aquesta acreditació. I quan es dificulti tècnicament la correcta execució, aquesta és de bingo, perquè, esclar, dificultat, i a més diu, centrada en la necessitat de coordinació del contracte. Per tant, aquesta interpretació potser ens faria pensar que s'obre la porta a que els grans contractes d'obra o els grans contractes tecnològics llargs en el temps
es s'opti per justificar que la lotització no és eficient i, per tant, que es beneficiï les grans constructores o les grans empreses tecnològiques en contra de les petites i mitjanes empreses d'aquest sector, que us haig de dir que són les que més es queixen. O sigui que, diguem-ne, tornem una mica. A partir d'aquí, dir-vos que bueno, altres punts com en les concessions d'obra no cal justificar la no divisió en lot. A veure, aquí sí que és d'una lògica aplastant un contracte de concessió d'obra. Jo crec que probablement també un contracte de serveis, de concessió de serveis, és un contracte que centra en la gestió i, per tant, en la contractació precisament d'aquesta coordinació, d'aquest control, com una part important. Probablement aquí té una justificació, des del meu punt de vista, més clara. O i estableix també com s'estableix en el decret llei la possibilitat de limitar els lots a adjudicar o de limitar la possibilitat de presentar-se en determinats lots. Nosaltres, des de la Direcció General, hem fet un petit grup de treball analitzant tot el tema dels lots, especialment els contractes d'obra, amb la idea de fer una petita instrucció o recomanació amb de motius de justificació, de supòsits en què és millor o no és millor establir lots, de tipologies de lots més o menys fàcils o menys, per ajudar una mica a desxifrar aquests conceptes tan indeterminats sobre la possibilitat de fer lots. Només dir-vos, pel que fa a la limitació dels lots a adjudicar o la de lots a presentar-se, que no és un tema senzill ni una anècdota, cal valorar-ho molt bé. Tingueu en compte que el que tampoc té massa sentit és fer un contracte amb lots i que després, tal com amb 10 lots i que tots 10 lots resulti adjudicatari el mateix, i això no m'ho invento, vull dir, això ho hem vist, per tant, hem de pensar sobretot quina és la finalitat. I la finalitat és fomentar les petites i mitjanes empreses. I a partir d'aquí és on crec que hem d'anar treballant tot, diguem-ne, tota aquesta conceptualització que ens fa la llei. Anem per les mesures de tota la vida tard. Per cert, que serien les mesures de responsabilitat social. Estan incorporades a la llei de manera clara. A l'article 1.3, com hem dit, parlem de que la finalitat social de la contractació, per tant, s'estableix que preceptivament en tots els contractes s'han d'incorporar visions, criteris socials i ambientals. L'article 28, quan ens parla de la necessitat i idoneïtat del contracte, exigeix que es tinguin en compte aquests criteris a l'hora de justificar-ho, i també l'article 35, diu, incideix en que cal tenir-ho en compte a l'hora de definir el contracte. Això què significa? Efectes pràctics, que en l'informe justificatiu de la contractació hem de parlar de la contractació social. Hem de dir si establim, si hem tingut en compte si hem criteris d'àmbit de responsabilitat social o criteris de contractació estratègica, quins hem tingut en compte, quins no, on hem de justificar per què estem o no estem incorporant aquests criteris. No només per això les hem de tenir en compte en la fase de justificació o de pensar el contracte, sinó que aquestes mesures de responsabilitat social les trobem incorporades en requisits de solvència, ara en parlarem perquè és una mica, diguem-ne, pillat, les trobarem en els criteris de valoració i les trobarem de forma claríssima en les condicions d'execució. Com a requisits de solvència és on la llei menys concreta o menys incideix en la incorporació d'aquest tipus de clàusules. Abans no incidia gens, realment és complexa perquè és molt difícil mantenir aquest criteri d'exigir requisits de solvència de caràcter social quan la pròpia directiva et diu que no pots exigir un determinat nivell de responsabilitat social a les empreses. Per tant, és difícil i cal jugar una mica amb el concepte, quan parlem de la solvència ja ho entrarem una mica més, però cal jugar una mica amb el concepte solvència i amb el concepte objecte del contracte. En qualsevol cas, tot i així, quan la llei es refereix en els contractes de subministraments a la declaració dintre dels requisits de solvència, es refereix a la declaració, ja estic a la valoració.
a la declaració de la cadena de subministraments del producte com un requisit de solvència, com una forma d'acreditar una determinada solvència. Estem parlant de que aquest producte, si té una vida doncs que no compleix amb determinats requisits o amb determinades normes ambientals, per exemple, o socials, doncs podem considerar que l'empresa no és suficientment solvent. Podem arribar fins a aquest nivell. També a l'article 90, que parla de solvència relativa a mesures de caràcter ambiental, amb totes les paraules, i l'article 122, que preveu de forma expressa que en els plecs es pugui incloure consideracions socials que s'estableixin com a criteris de solvència. No està prohibit, però sí que no està fonamentat ni està exemplificat, com veurem, en els criteris de valoració i en les condicions d'execució. En els criteris de valoració, el que ens fa la llei és establir uns exemples, la qual cosa, finalment, crec que ja tanca aquell problema que hi havia entre totes les guies i mesures de soft law i algunes mesures amb rang legal que teníem i que, a l'hora de ser impugnades per les empreses, els tribunals, en no haver-hi empara legal, tant els tribunals de contractació com els tribunals ordinaris, en no haver-hi empara legal, en molts casos consideraven que no hi havia vinculació amb l'objecte del contracte i que, per tant, aquelles mesures de caire social no es podien incorporar com a criteri de valoració. Això canvia radicalment. Jo crec que realment ja tanquem aquest problema, perquè, si veieu els exemples, després quan parlem dels criteris també en apuntarem una mica més, però si veieu els exemples de els criteris de valoració de l'article 145.2, veiem aquests, i he subratllat la millora de les condicions laborals i salarials, perquè aquesta era una mesura molt, molt discutida. I ara està en totes les paraules. Per tant, a partir del 10 de març, cap problema amb incloure aquest tipus de clàusules. Després veurem tot el tema de la vinculació amb l'objecte del contracte, però cap problema perquè la mateixa llei ens l'estableix com a exemples de criteris. Allà on la llei fa una aposta més clara per la incorporació de clàusules de contractació socialment responsable, clàusules socials en sentit ampli, és en les condicions especials d'execució. Evidentment, aquest és el lloc més còmode, és el lloc on ens hi sentim millor a l'hora d'establir condicions d'execució, perquè les acomodem molt més a les obligacions contractuals, les acomodem molt més a l'execució del contracte, i ens el problema d'una certa discriminació doncs se'ns rebaixa molt, perquè mantenim aquesta igualtat en qualsevol que vulgui contractar amb nosaltres ha de reunir determinades condicions d'execució. La vinculació amb l'objecte és més clara i, per tant, ens és molt més còmode. I la llei, en aquest sentit, aposta també per aquesta tipologia de condicions d'execució. L'article 202 estableix l'obligació d'establir com a mínim una condició d'execució, una condició especial d'execució en matèria social, ambiental o d'innovació en totes les contractacions. I aquestes condicions poden ser obligacions contractuals essencials i, per tant, el seu incompliment pot arribar a establir penalitats o pot arribar a establir resolucions contractuals. Si us el mireu amb carinyo, el 202, podríem considerar que el que et diu és que si poses clàusules socials com a condició d'execució, com a mínim n'has de posar una. Jo opto més per la interpretació, diguem-ne, posem-ne una. Però en qualsevol cas, tingueu en compte que allà on hi ha l'aposta més clara en aquest sentit és en l'execució, en les condicions especials d'execució. I per això també la llei també ens fa una cosa, jo penso que aquí, importantíssima, i és de les coses, com dèiem, punts forts i punts febles, doncs punt fort. La llei, jo crec que ja en tot el seu àmbit, i això ja en parlarà al final de la sessió la Neus, finalment se centra en l'execució del contracte, que era la gran matèria oblidada. I aquesta vegada s'hi comença a posar, i també s'hi posa en aquest aspecte. Per tant, ens estableix que els òrgans de contractació han d'assegurar-se el compliment de les obligacions ambientals, socials i laborals que estableixi la normativa.
I especialment, i tornem aquí, jo crec que força dels sindicats que han apretat molt en aquest apartat, i especialment els incompliments en matèria salarial que poden arribar a comportar penalitats. Aquest control d'execució significa dues coses que sempre diem quan parlem de les clàusules socials i ambientals o de les clàusules de contractació responsable. És, ara no ens tornem bojos i les posem totes a tot arreu. Només posem aquelles que puguem, sapiguem que podem controlar el compliment. Això no vol dir que s'hagi de fer una feina de coordinació entre els departaments, perquè és evident que, sobretot, totes aquelles mesures vinculades a qüestions molt més sectorials, com qüestions salarials o qüestions ambientals, requeriran una anàlisi o un control que probablement la pròpia unitat que coordina o el propi responsable del contracte no pot fer. Per tant, recordem-nos entre tots que estem tots a la mateixa casa, tots estem al mateix equip i probablement canviem d'unitat una a l'altra i mai se sap on estaràs. Con lo qual, digueu als vostres companys que no estan en àmbits de contractació que ens hauran de començar a ajudar per poder comprovar determinats requisits. Quan nosaltres exigim el compliment de determinades normes laborals o de salarials, hem de tenir el recolzament de les unitats o dels departaments competents perquè ens puguin ajudar a certificar si realment això existeix o no. Em mireu amb una cara en plan, jeje, bueno, per intentar-ho no costa res. En fi, anem per les mesures d'innovació. Les mesures d'innovació es centren en tres punts molt clars. La primera, en la regulació del procediment específic d'associació per la innovació, els articles 177 i 182, que explicarà molt bé l'Anna Ribas, i en les consultes preliminars al mercat, que també explicarà molt bé l'Anna Ribas, per sort meva. I una tímida, jo crec que tímida, que ens podríem doncs, haver animat una mica més, en la possibilitat d'establir variants en el contracte. Les variants en el contracte és una cosa que jo em costa molt d'entendre, però que jo he vist molts pocs contractes amb variants. Jo no sé si ara podríem fer allò d'aixequeu el braç, no cal, però vull dir que segur que la majoria no en fem de contractes amb variants. La llei, en l'àmbit d'innovació, tingueu en compte que estem parlant d'això, és a dir, estem parlant de que no posem nosaltres estrictament les condicions tècniques, sinó que el contingut, el producte, ens el vengui més l'empresa que no pas nosaltres acotar-li molt el que ha de fer. Aquest és un dels conceptes claus d'innovació. Anem al mercat a trobar les idees bones del mercat i a col·laborar amb el mercat perquè ens ajudi per prestar els nostres serveis. Evidentment, això què vol dir? Que ho podem fer de moltes maneres, però una possibilitat, com ens diu la llei en el 142, és definir l'objecte del contracte sense que donem una única solució. Puguem donar altres solucions o podem permetre que es donin altres solucions. Això la llei ho apunta molt suaument en el 99, amb uns canvis molt poc significatius en relació a l'anterior normativa, i en aquesta explicació sobre la possibilitat de definir l'objecte del contracte sense donar una única solució. No sé fins a quin punt això ens animarà a fer-ho més o no. Per acabar amb la part estratègica, jo el que diria és que el que fa la nova llei és, com hem dit i com no ens cansarem de repetir, aquesta aposta clara, jo crec que molt clara, i que a més, doncs, mentre vam estar veient els diferents esborranys, teníem seriosos dubtes, i que finalment doncs, crec que s'hi ha posat, això anava a dir, no sé si es veu dolent, però és el que és a dir, és el que havia de ser, en qualsevol cas, o cap on anaven les coses, i que el que fa, per una vegada a la vida, és ordenar, tot i que en l'articulat no estigui ordenat, però sí que ens ordena una mica on hem d'anar posant aquestes mesures, que és un dels problemes que sempre havíem tingut. I les distribueix una mica, de manera que dirigeix totes les, crec que les mesures de foment d'inserció social van molt dirigides cap a les reserves, amb aquest tancament de la tipologia d'empreses, és a dir, ens movem molt cap a la via de la reserva, si el que volem, la política pública, és la reserva social.
Tot el que em va vinculat a condicions laborals, a condicions d'igualtat, ens movem molt més en l'àmbit dels criteris i de les condicions d'execució. També les ambientals, però les ambientals ja, com veurem quan parlem del cicle de vida, les comencem a posar en un nivell una mica superior, per dir-ho d'alguna manera, perquè ja pràcticament les començarem a entrar en la valoració pressupostària dins de la valoració econòmica, que ara ho explicarem quan parlem del cicle de vida. Aquestes se'n van en aquest àmbit i les mesures en matèria de lots o de pimes i les mesures en matèria de pimes i les d'innovació es centren en normativa estrictament legal, en obligacions de dret positiu. Els lots i les pime claríssimes, és a dir, totes les mesures de pime no cal que pensem gaire perquè ja les tenim posades com a dret positiu, i totes les mesures d'innovació les recondueix cap a un procediment i un semiprocediment que serien el procediment específic d'associació per la innovació i les consultes preliminars al mercat. Jo crec que això ens facilita molt la feina. Encara un cop ho has trobat en tota l'amalgama de l'articulat, per això jo us he posat els articles perquè, diguem-ne, ho tinguem, ens podem fer un quadre d'Excel, d'on està cada cosa, però sí que realment, estructuralment, més o menys podem dirigir aquest tipus de mesures amb uns apartats concrets. Tancat el tema de capacitat i solvència, vaig 5 minuts tard amb les meves previsions. El tema de l'estratègica va molt lligat, evidentment, com hem vist, amb el tema de la capacitat i solvència i amb el tema dels criteris de valoració, sobretot. Novetats de la llei en relació a capacitat i solvència. Pel que fa a la capacitat per contractar, d'entrada trobem un tímid perquè tampoc el podíem fer molt més gran, perquè la directiva amb això és bastant rígida, però sí que una petita obertura en relació al principi pel qual no es pot incidir en el sistema d'organització empresarial en els requisits de solvència. L'article 61 ens permet, sempre que estigui regulat en una norma, per tant, una norma que entendríem normes sectorials, les normes de matèria d'igualtat, les normes en matèria de protecció de desafavorits, etc., les normes ambientals, es permet que s'exigeixi als licitadors requisits relatius al funcionament i a l'organització empresarial, com poden ser el destí dels beneficis, el sistema de finançaments i altres. En el fons, aquí el que solucionem és que teníem una sèrie de normatives sectorials on establien una sèrie d'obligacions a les empreses en matèria de contractació que ens era molt difícil incorporar en el nostre control de la solvència de les empreses, perquè realment el límit d'acreditació, mitjans d'acreditació a la solvència, el teníem molt tancat. Crec que s'obre una mica perquè, en el fons, el que ens està dient la llei és que aquell control que fem de legalitat en relació al compliment de les obligacions tributàries i de seguretat social ja no ens restringim en aquí, sinó que haurem també de comprovar, evidentment en fase d'adjudicació, no de licitació, haurem de comprovar també el compliment de determinades normatives sectorials que puguin afectar a l'objecte del contracte, digue-li ambientals, digue-li doncs això del respecte a les condicions d'igualtat, etc. Un altre tema, una altra novetat en relació a la capacitat és el control de la col·lusió en el marc dels principis de la directiva en les unions temporals d'empresa. L'òrgan de contractació pot controlar, ha de controlar la possibilitat de col·lusió entre amb empreses que es presentin en UTE i pot demanar un informe sumaríssim a les autoritats de la competència que corresponguin per determinar si la presentació d'una determinada empresa que s'hagi presentat en UTE o dues poden tenir algun problema en relació a la relació empresarial i, per tant, pot haver-hi algun problema de col·lusió. Finalment, es canvia el principi pel qual les empreses que havien participat en l'elaboració dels plecs de tècniques o havien assessorat en aquest àmbit, deixa d'estar prohibida la participació en la licitació, evidentment amb uns límits, que són que no es falsegi la competència i que s'acrediti i que es justifiqui que realment aquesta competència no queda falsejada pel fet que una determinada empresa es pugui presentar a la licitació tot i que hagi participat d'alguna manera en l'elaboració de les
clàusules tècniques. Evidentment, en aquells contractes on la funció és control del propi contracte, com són les de vigilància, supervisió i control de direcció d'altres contractes o les de coordinació de seguretat i salut, segueix, evidentment, vigent la prohibició. L'altra novetat és, evidentment, el DEUC. És una novetat per la resta de l'Estat, no és una novetat per nosaltres, que fa un any que, o més que l'estem incorporant, per tant, representa que ja sabem com funciona. No entrarem en... Jo us he posat aquí una mica les característiques. Només dir-vos que el DEUC no és només el model i que, per tant, doncs, a tot allò que no estigui en el model podem demanar la seva acreditació en fase de licitació. El DEUC és alguna cosa al més. El DEUC el que ens està dient és que no podem exigir documentació en fase de licitació. Jo sempre explico, quan parlem d'aquest tema, que a Europa la gent no diu mentides. I si les diu, es pillen. ¿Vale? Per tant, l'objectiu és aquest, és a dir, la gent no diu mentides. Això què vol dir? Que hem de ser molt curosos en el control del que es diu el DEUC. Hem de ser molt curosos en que si algú posa alguna cosa en el DEUC que no és certa, ha de quedar exclòs, perquè en el fons està fent falsejant la informació que ens està donant. Però també hem de ser molt curosos en no exigir documentació, no exigir acreditació ni mitjans de prova en fase de licitació. No té cap sentit que t'hagin d'omplir el DEUC i després els hi demanis 14 certificats, com alguna doctrina que diu que els certificats de bona execució s'han d'acreditar en fase de licitació. Jo crec que no. És a dir, el certificat de bona execució s'acredita, representa que si jo poso que tinc un certificat de bona execució és que el tinc, no que no el tinc. Dit això, bueno, això són, diguem-ne, les documentacions que es poden demanar, però passarem ja a la possibilitat d'acreditar els mitjans de solvència, d'acreditar la solvència per mitjans externs. Bàsicament dic aquí que es sotmet a un control més estricte de responsabilitat, que hi ha una responsabilitat conjunta entre l'empresa que ha acreditat que ha presentat l'acreditació i que acredita els mitjans. I, per tant, hem de controlar que disposi d'aquests mitjans, hem de controlar que executi, fins i tot podem exigir que qui aporta, l'empresa que aporta els mitjans de solvència, executi directament una part del contracte. Finalment, entre els mitjans d'acreditació, s'obre una miqueta la possibilitat de presentar altres mitjans més enllà dels establerts en els casos concrets a la llei, com en contractes de concessions o en contractes no subjectes a regulació harmonitzada. És a dir, obrim una mica allò del tancament aquest. Finalment, tenir en compte amb una qüestió molt important que té vinculació també amb les petites i mitjanes empreses, que és que es redueix l'exigència d'experiència i l'exigència de volum de negoci. Pel que fa a la solvència econòmica i financera, el volum de negoci ha de ser el del millor exercici dels darrers 3 anys i en cap cas pot ser superior a una vegada i mitja al volum, al valor estimat del valor econòmic estimat. Finalment, també pel que fa a la solvència tècnica, l'experiència passa de 10 passa a 5 anys en els contractes d'obra i de 5 a 3 anys en la resta. Fins i tot en contractes no harmonitzats podem, d'inferiors a 500.000 d'euros, podem no demanar un nombre determinat d'activitats si volem fomentar la presentació d'empreses de nova creació. Anem a pels criteris. Els criteris o la valoració del sistema de selecció de valoració de les ofertes és també el que experimenta un canvi important. Poder no estar en un canvi d'articulat, sinó un canvi de mentalitat. En poques paraules o en pocs canvis realment fem un canvi important de com hem de valorar les ofertes en relació a com ho fèiem fins ara.
El concepte d'oferta econòmicament més avantatjosa desapareix de la llei. Jo no l'he trobat, almenys. Desapareix. Tingueu en compte que de la directiva no desapareix. Per tant, l'aposta aquí és més alta. Aquí fem desaparèixer el concepte. La directiva ens diu l'oferta econòmicament més avantatjosa tenint en compte la relació entre la qualitat i el preu. I la llei ens parla directament de la relació, de la millor relació entre la qualitat i el preu. I l'article 145 el que ens diu és, primer, que el principi de selecció és una pluralitat de criteris d'adjudicació. Per tant, com a principi, després aquest principi se'ns trenca una mica quan veiem els dos procediments simplificats, el simplificat i el simplificadíssim, que assalten una mica aquest principi. Però en qualsevol cas, el principi és aquest, és a dir, pluralitat de criteris, d'acord? Millor relació qualitat-preu i, a més, fa una cosa que s'agraeix, que és que ens defineix. Aquesta llei, el fet de que sigui molt reglamentista, ens dona un avantatge, té molts inconvenients, entre altres coses el volum ingent de pàgines que té, però sí que té un avantatge, que és que ens defineix i ens descriu moltíssimes coses que sabíem, però que teníem diferents maneres d'interpretar-les. I ens defineix què vol dir la millor relació qualitat-preu a efectes de la llei, per tant, com l'hem d'avaluar. Primer, criteris qualitatius, i quan parla de criteris qualitatius no només parlem del concepte que tenim de qualitat habitual, diguem-ne, sinó que incorpora, com ja hem dit, criteris socials i ambientals dins del concepte de qualitat. I el criteri econòmic passa a ser un criteri de preu o cost i que té a veure amb la rendibilitat. Per tant, pot tenir en compte aspectes no estrictament pressupostaris, no estrictament de preu, a abonar directament, sinó de rendibilitat del producte o serveis. Crec, per tant, que sortim del sistema clàssic de pressupost i del que anomenàvem pressupost i criteris tècnics per començar a fer una mica una barreja. I el criteri pressupost se'ns amplia i el criteri tècnic i de qualitat també. Canvia també el criteri de vinculació amb l'objecte del contracte. Jo aquí tinc una petita crítica tant a la directiva com a la llei que fa el que diu la directiva, en el fons, en aquí, que és per què ens havíem de complicar tant la vida buscant en formes de definir l'objecte del contracte entre el principi i el final. No era més senzill dir que no calia que estigués vinculat amb l'objecte del contracte determinades coses, si el que volem fer és polítiques públiques. Però en qualsevol cas estem on estem. I el que fa la llei és dir, bueno, tenim l'objecte del contracte, com que en qualsevol cas els criteris de valoració han d'estar vinculats a l'objecte, doncs estirem aquest concepte d'objecte del contracte i l'ampliem. I considerem que quan parlem d'objecte del contracte parlem del procés de producció, la prestació o comercialització, amb referència expressa als aspectes ambientals, socials i sostenibles i de comerç just de l'objecte del contracte, per tant, des del principi fins al final. I després, per acabar-ho de tancar, per si hi ha alguna cosa que no l'acabem de quadrar, altres processos de la vida del producte o servei, encara que no formin part de la seva substància material. Ara ja, molt difícil, no en serà justificar que hi ha una relació amb l'objecte del contracte. Més si tenim en compte, com hem vist, que aquesta definició, que és indeterminada, es recolza en els diferents exemples de criteris que permeten delimitar el concepte. Hem tancat ja definitivament el problema de dir per què o està on està dintre de l'objecte del contracte. A veure, evidentment no qualsevol cosa està dins de l'objecte del contracte, però la teoria que havíem vist amb diferents resolucions i que jo havia sentit directament amb la presidenta del Tribunal de Contractació de Madrid, que deia què tiene que ver la integración de minusválidos con la limpieza. Doncs aquesta justificació la llei ja no la juga. Hem obert molt més el concepte d'objecte del contracte i, a més, ho hem exemplificat. Un altre aspecte vinculat a aquest canvi de sistema i, per tant, a la relació qualitat-preu és que, tot i que es manté la distinció o la preponderància del sistema de fórmules en relació al del judici de valor, es comencen a especificar una determinada tipologia de contractes en què o bé no és l'únic criteri
la valoració econòmica, o no pot haver-hi un sol criteri que sigui el de valoració econòmica en aquells contractes de mà d'obra intensiva i concretament de seguretat privada, i parla estrictament de seguretat privada, no ho poso com un exemple, sinó que és les paraules que diu la llei. En aquests casos el preu no pot ser l'únic criteri. I en els contractes de serveis de les persones, els que estan més o menys descrits a l'annex 4, i en els contractes on hi ha prestació intel·lectual, els criteris qualitatius han de ser un mínim del 51% del total. En cas que aquest 51% sigui també un 51% de valoració amb judici de valor, evidentment hi entrarà el comitè d'experts. Aquest comitè d'experts, per sort, ja no cal que siguin persones alienes a l'administració. Amb això ens estalviem d'entrada diners i facilitem el fet de que puguem establir contractes amb més judici de valor sense haver d'anar a buscar persones fora de la casa. En qualsevol cas, s'exigeix que les persones que formin part del comitè d'experts no siguin persones vinculades a l'òrgan promotor del contracte, cosa que també és complicat perquè són els que hi entenen, però en fi. Qui més expert? Finalment, tenir en compte que les millores s'han d'especificar i s'han de tancar, això ho diem amb rang de llei, també aquesta era una petició de moltíssimes petites empreses i sobretot de totes les entitats vinculades als àmbits socials i del tercer sector, pel qual no admetem les millores a la brava, sinó que no poden ser més d'un 2,5% del total de la puntuació, i a més s'han d'especificar i sobretot acotar els mínims i els màxims. Els criteris, com hem dit abans, han de ser avaluables en condicions d'igualtat i s'han de poder comprovar i especificar els mitjans de comprovació. Tornem al mateix, és a dir, no posem criteris de valoració que després no sabem si podem vigilar que compleixin o no compleixin. Tornem a la filosofia, en el fons la mateixa filosofia del DU, que és a dir, la gent ha de complir el que diu. I nosaltres ens hem de dotar de mitjans per controlar que compleixin el que diuen. I si no ho compleixen, castigar-los, en el sentit més ampli de la paraula. Anem pel cicle de vida, que jo haig de dir que, sense que serveixi de precedent, molt agraïda al legislador estatal perquè crec que finalment he entès el que és el cicle de vida, sense que serveixi de precedent. A vegades agraïm, a vegades no. En qualsevol cas, han aconseguit aclarir el que és el cicle de vida? Crec, també és veritat que jo m'ho he mirat tant que potser al final ho he entès, però crec que se'ns comença a obrir una petita llum a veure què era això del cicle de vida. Quina és la novetat en relació al criteri del preu, com hem dit abans? No té per què ser necessàriament el preu pressupostari, el que ens costa, sinó que ens permet tenir en compte altres aspectes econòmics com, i el que ens diu la llei és la relació entre el cost i l'eficàcia o la rendibilitat. I en aquests supòsits, quan el preu sigui alguna cosa més que el pressupostari, que aquesta al final no deixa de ser una decisió de l'òrgan de contractació, doncs quan aquest criteri sigui important davant d'un contracte, què fem? Doncs ho hem de comptar, ho hem de valorar d'acord amb el que anomenem el cicle de vida del producte o del contracte, o del servei, perdoneu. I la llei què ens diu? Ens diu primer què inclou el cicle de vida. De què estem parlant quan parlem del cicle de vida? Parlem dels costos previs al contracte. Tots aquells costos que no estan directament vinculats a l'inici de l'execució, però que formen part del que s'executarà, com poden ser els costos d'adquisició, de producció i fabricació, o els costos de comercialització, entre molts d'altres. Aquests són uns costos que l'empresa coneix i que nosaltres tenim una certa capacitat de conèixer. Un incís, permeteu-me, ja sabeu que jo intento fer una mica de broma perquè no se us adormiu, que veig algun ullet caiguda al llibre. Aleshores, a partir d'ara, tots els que som del ram jurídic haurem de començar a agafar gent del ram econòmic perquè entrin a les nostres àrees, tant les de contractació com amb unitats promotores. Perquè, és clar, ja amb les fórmules ja ens va costar. Ja sabeu que tothom em diu aquell informe de fórmules està molt bé, Albert, però no l'entén ningú, l'Albert i els economistes. Però vull dir que comencem a pensar que hem de començar a treballar en aquest àmbit. Hem de començar a treballar en l'àmbit de valorar el preu del contracte, no només amb el pressupost que tenim, sinó
amb allò que realment serà aquell cost i quins beneficis i quins perjudicis de cost global té. Per tant, hem de començar a saber conèixer una mica el mercat i saber quines són les despeses d'adquisició, quines són les despeses de producció. No tant ja per valorar-ho com a criteri, sinó per començar-nos a plantejar si comprem aquell producte o en comprem un altre, o quines característiques del producte o del servei comprem. Hem de pensar en aquests costos previs al contracte, que això és el que inclou el cicle de vida, també els costos durant el contracte, que serien els consums, el manteniment, és a dir, quines despeses ens representa, perquè podem tenir un contracte de molt bon preu, però que després la màquina d'imprimir tingui una despesa energètica altíssima. O amb el contracte de jardineria ens posin unes flors precioses, però que requereixin que es reguin cada dia. Això, que és una despesa, que és una despesa que nosaltres coneixem perquè paguem l'aigua, o encara que la pagui l'empresa, paguem l'aigua, per tant tenim un cost clar de què significa això, també les hem d'incorporar com un criteri de valoració. També ho hem d'incorporar i ho hem de valorar econòmicament. I hem de dir, al preu del contracte se li afegirà X per litre d'aigua. Per tant, qui em faci una oferta de 10 però em gasti 10 d'aigua, doncs ho multiplicaré pel preu del litre d'aigua de despesa. Això què significa? Que hem de donar moltíssima informació al licitador i que el licitador ens ha de donar moltíssima informació a nosaltres sobre com executarà el contracte. Finalment, anem pels costos posteriors. Aquests són els més difícils de calcular, que són els de recollida i reciclatge. Aquí tenim alguns paràmetres, com són les emissions de CO2 o alguns paràmetres de costos de reciclatge. Els haurem de començar a buscar, us els haurem de començar a donar. Intentarem fer una feina d'ara endavant a la direcció de buscar paràmetres que ens puguin servir, que siguin iguals per tothom, per poder començar també a incorporar-los dins del cost. La teoria ens diu que hi ha dos tipus de cost en el cicle de vida, els costos d'internalitat i els d'externalitat. Els d'internalitat són relativament fàcils perquè són costos que sabem quins són, com dèiem, doncs, els d'electricitat, els d'aigua, els de llum, els de manteniments. Els costos ambientals són més difícils de determinar i de verificar. Fins i tot la llei, de tota manera, ens dona les opcions i ens diu com podem calcular aquest cicle de vida. Doncs ens diu, mitjançant les normes que hi hagin de la Unió Europea, em sembla que només hi ha la del CO2, que jo sàpiga, i les normes que puguem establir en el plec, tot i que en el plec haurem de fer-les verificables, accessibles i indicar-les. Jo crec que qüestions com el preu per litre d'aigua és bastant clar que es pot verificar, que és accessible i que es pot indicar en els plecs. Altres despeses d'externalitats poder en seran una mica més complicades. Acabo. Prohibicions de contractar. Només dues novetats. Una, que el fet de no tenir plans d'igualtat per a empreses de més de 250 treballadors és una prohibició de contractar. Ens semblarà tots molt bonic i d'allò, però tingueu en compte que si ens hi posem en sèrio patirem. Per tant, però és una prohibició de contractar, és a dir, ja ni tan sols és un requisit de solvència, és una prohibició de contractar. Consell, demanem-ho de seguida, és a dir, ja exigim com en el proposat com a adjudicatari que ens acrediti aquest compliment, perquè si no ens l'acredita en el proposat com a adjudicatari, ens podem trobar en que més endavant li haguem de declarar a l'adjudicatari en prohibició de contractar. En qualsevol cas, tenir en compte una cosa que és, jo crec que molt positiva, perquè flexibilitza una mica tot el lent i llarg procediment de la prohibició de contractar i la por que fa prohibir contractar amb una empresa, perquè depèn de l'àmbit que li donguis, realment pots enfonsar-la. I aleshores s'estableixen el que s'anomenen les mesures d'autocorrecció, per les quals si quan en fase de tramitació d'una prohibició de contractar o fins i tot un cop imposada la prohibició de contractar, si l'empresa t'acredita que ha pagat la sanció que correspongui i es compromet, n'hi ha prou en que es comprometi, a establir o a prendre les mesures tècniques i organitzatives que siguin en l'empresa per evitar noves infraccions, podem aixecar o deixar sense efecte no declarar la prohibició de contractar. Evidentment, això no és d'aplicació en els delictes, com és clar i obvi.
Fins aquí, espero que no hagi sigut molt atropellat, teniu les d'allò i podeu preguntar el que vulgueu. Moltes gràcies.